L'Smash Bros. Brawl, oi no? Hola, sóc l'Albert i he vingut a parlar d'adquisicions. Benvingudes de nou a Parlem de Jocs. Avui toca un vídeo de caràcter una mica més casual on parlarem de les meves últimes adquisicions en format físic per la Nintendo Switch. El primer joc que us presento és A Hat in Time. Es tracta d'un plataformes 3D una mica old school, amb l'estil de jugabilitat que seria més característic d'èpoques anteriors, com per exemple la Nintendo 64. Seria un joc molt a l'estil de Banjo-Kazooie, dels primers plataformes, on destaquen per tenir un aspecte visual, un disseny artístic molt agradable a la vista i és un tipus de joc que no està precisament de moda avui dia, però que a mi m'agraden molt. És un títol difícil de trobar en format físic, que és un joc que habitualment la gent es compra en digital. El vaig veure a Wallapop extraordinàriament barat i ara forma part d'aquest vídeo. Asterix i Obélix XXL2. Es tracta d'un beat'em up clàssic d'anar repartint llenya amb molta facilitat. Són jocs que no són difícils i que són jocs entretinguts. Hi ha molt de sentit de l'humor i és que ets un dels dos gals i vas repartint llenya, vas engegant romans a l'estratosfera, les seves sandàlies es queden clavades a terra. I en el cas concret de l'XXL2 es caracteritza perquè hi ha molts de cameos d'altres personatges del món dels videojocs. Veus un romà que està vestit clarament com en el Mario Odyssey, o un altre que està inspirat en la Lara Croft, etc. És un joc divertit per passar una tarda de diumenge i també el vaig trobar a un preu massa barat a Wallapop i aquí el tenim. El Hollow Knight. Aquí el tenim. És un Metroidvania conegut, consagrat i aclamat tant per crítica com per jugadors. I vaig veure un vídeo sobre Metroidvanias fa uns dies, d'un youtuber català emergent, i em vaig convèncer de que em feia falta tenir-lo. Immortals Fenyx Rising. Aquest és un joc que va sortir per la Switch ja fa bastant i clarament està inspirat en el Breath of the Wild, en el Zelda. La seva jugabilitat és molt similar, explorant un món molt gran, escalant, saltant, i en aquest cas està ambientat en mitologia grega. I bé, estava molt barat, és el joc més barat de tots els que us ensenyaré avui, en el Prime Day d'Amazon, ara a mitjans de juliol. I una característica d'aquest joc que em molesta bastant és que és l'únic joc que tinc, com a mínim jo aquí, que se salta la normativa de la tipografia que hi ha d'haver el llom del joc i ho escriu amb la seva pròpia tipografia, i això, si tots els jocs fossin iguals, no em molestaria, però com que és l'únic i trenca la norma, me molesta. Pokémon Diamante Brillante. Bé, aquest Pokémon no el vaig jugar quan va sortir, com podeu veure. Sí que en Pokémon Espada i Escudo vaig jugar-hi quan va sortir, feia molts anys que no jugava cap joc de Pokémon, em va venir molt de gust i els vaig gaudir bastant, de fet hi vaig jugar potser 80 hores. Però en vaig tenir prou. Per quan va sortir aquest ja no me venia tant de gust i la veritat és que vaig pensar no te'l compris ara perquè la tirada impresa de Pokémon és absurdament infinita, sempre n'hi ha a les botigues. I fa poc, un dia vaig estar al Carrefour i estava absurdament barat, més barat del preu d'Amazon, i vaig dir vinga va, cap a casa. Ho tornem a tenir aquí. El Record of Lodoss War Diglett in Wonder Labyrinth. Encara és el joc amb el nom més llarg dels que tinc aquí i us el poso en aquest vídeo perquè el tinc de fa molt poc. El cas és que si en voleu saber més us deixo una targeteta per aquí dalt perquè podeu clicar i veure el vídeo on en parlo. Smash Bros. Ultimate. L'Smash de la Switch és un joc mític, és el tercer joc més venut de la plataforma, darrere del Mario Kart i l'Animal Crossing,
i és boníssim. Jo personalment vaig jugar moltíssim a la GameCube, al Melee, i el vaig gaudir moltíssim amb els meus amics de quan jo era adolescent, i jugàvem molt i molt, i tot i que jo era el més dolent amb diferència de tots, perquè m'aixecaven, la veritat és que és un joc que el vaig gaudir molt, que m'ho he passat molt bé i que m'agrada tenir per qualsevol tarda de multijugadors al sofà, repartir una mica de llenya i riure bastant. Gràcies al sistema d'ítems, que tant odien tots els professionals, s'hi pot jugar de manera casual. Pots ajuntar gent que no hi entengui gaire d'aquest joc, perquè és un joc amb molta profunditat, però els ítems se n'encarreguen de que la partida sigui igualada. És una mica com en el Mario Kart. En el cas concret del joc que tinc, és la versió francesa. A mi, quan col·lecciono un físic, no em fa res que siguin d'altres països, i menys amb la Switch, que no està bloquejada per regió. WarioWare Get It Together. Com podeu veure, per l'estat físic d'aquest joc, que té com mossegades i que t'enganxin aquí, és de segona mà. Això no els hi passa als meus jocs. El vaig aconseguir baratíssim perquè aquest el vaig comprar conjuntament amb l'Smash. Era un Wallapop que, un venedor que tenia diversos articles que m'interessaven, i allò que fas un agrupament. Els WarioWare són molt divertits. Es tracta de microjocs, que no minijocs, perquè són molt curts, són d'uns 3-5 segons, on van passant un darrere l'altre i tu has de descobrir què has de fer sense tenir cap mena d'instruccions. Són molt divertits. I en el cas de la Switch, la novetat que han afegit és que en comptes d'interactuar tu directament amb el que està passant a la pantalla, tens un personatge. I hi ha molts personatges, i cada minijoc o microjoc l'has de fer de manera una mica diferent en funció de quin personatge estiguis fent servir, així que li aporta encara més varietat. És ideal per fer multijugadors, ja que a més té mode cooperatiu. El Xenoblade Chronicles 2. Ja fa bastant que estic jugant en el Xenoblade Chronicles i només de portar unes 10 horetes, que per mi és la primera vegada que jugo a un Xenoblade, ja vaig decidir que tindria tota la saga. En aquest cas, el Xenoblade Chronicles 2 és un joc que va sortir el primer any de la Switch, el 2017. La tirada va ser molt petita i hi ha molts pocs exemplars, o relativament pocs, la qual cosa ha comportat que sigui un joc car. De tots els jocs que us he ensenyat avui, és l'únic que és més car que en el seu preu de sortida. Així que aquest el vaig comprar per Wallapop en el que ve a ser ara el que brutament diríem el preu de mercat, que vol dir que l'estàs pagant. I en concret és una edició en italià. Estic molt content d'haver-lo aconseguit, ja que quan acabi l'1 tocarà jugar al 2. El Xenoblade Chronicles 3. Aquesta vegada sí que no he badat i me l'he comprat quan ha sortit, que va ser fa una setmana. Les reviews de tothom són superpositives per a aquest joc, tant a nivell de jugabilitat com la duració, és un joc etern, i en l'apartat tècnic l'han millorat moltíssim. Ja no hi ha les caigudes de resolució que hi havia en el Xenoblade Chronicles 2, les animacions estan més ben aconseguides i bé, es nota que Monolith Soft ja ha madurat en el que és el domini de la Nintendo Switch i són un dels equips que aconsegueix treure-li més suc. Evidentment, en aquest cas sí que tinc la versió PAL d'Espanya, ja que l'he comprat aquí i quan toca. Fins aquí el vídeo d'avui, on hem comentat una mica les meves últimes adquisicions. Deixeu-me en els comentaris aviam si creieu que algun dels jocs que he comprat és una meravella o si és una merda, quins jocs us heu comprat vosaltres o quins creieu que m'hauria d'haver comprat. Teniu pensades algunes adquisicions de cares a final d'any, jocs que sapigueu que han de sortir? En el meu cas, sens dubte, el Nier Automata i els Persona. Espero que us hagi agradat el vídeo, feu un like per donar una mica d'amor i gràcies per passar-vos. Déu vos guard i visca els videojocs!